Avui és diumenge i toca arròs. L'arròs d'avui serà una versió del clàssic arròs a la milanesa italià. Aquest arròs, originalment, a Itàlia, el feien servir com a acompanyament de plats, però aquí se'n va fer una versió una mica més completa i aquesta és la que nosaltres farem avui. Necessitarem 200 grams d'arròs bomba, oli d'oliva verge, farem un sofregit que hi posarem ceba, un parell de tomàquets madurs, també hi posarem en el sofregit una copeta de vi blanc, mig pebrot vermell, uns 50 grams de pernil, ja sabeu, com més vol pernil, més vol arròs, en el nostre cas el posem a tacs, també es pot fer a tires. Després necessitem caldo de carn, de pollastre, vegetal, en aquest cas és de carn, uns 50 grams de pèsols, uns brins de safrà, formatge parmesà ratllat, també uns 50 grams, i una mica de sal per rectificar. Amb una mica d'oli comencem a sofregir la ceba. I de seguida hi afegim el pebrot, que es vagi fent tot junt. La ceba i el pebrot ja estan pràcticament a punt i anem a tirar-hi el tomàquet amb el safrà que hi hem incorporat. Bé, el sofregit està bastant avançat. Ara hi tirarem el pernil, que hem tallat a deuets ben petitons, i ho remenarem que es vagi integrant tot. I tot seguit hi tirem el vi i ara esperarem que s'evapori tot l'alcohol. Bé, això ja té molt bona pinta i fa molt bona olor, no ho podeu sentir. I tirarem l'arròs, el remenarem bé que agafi tots els aromes, tots els gustos, i serà l'hora d'anar a fer el vermut. Ja tenim el caldo bullint, anem tirant-lo aquí. I tirem també julivert picat, que ens l'hem descuidat al començament, coses del confinament, i també els pèsols. I ara això ho deixarem uns 12-14 minuts, que llavors hi tirarem el formatge ratllat. Queden 5 minuts de cocció i anem a tirar el formatge ratllat. I ho remenarem ben remenat. Ja ha passat el temps, apaguem el foc i el deixem reposar una mica. Ha quedat cremoset com ha de quedar. I això està a punt per menjar. Bon profit!